Josep Antoni Fluixa i els dibuixos els ha fet Antoni Laveda. És de l'editorial Bromera. I la història conta que a Gratacilònia hi havia moltes persones, però al cap del temps se n'anaven a viure a altres països. Un dia uns xiquets van anar a l'escola tots avorrits i cansats i entonces es va dir el mestre: «Us espavileu o no farem res». I entonces, després, quan van eixir de l'escola, els xiquets van dir: «Us espavileu o no n'hi haurà mai més felicitat a Gratacilònia». El mestre es va sentir i va dir i es va alegrar. Entonces, al dia següent, quan els xiquets se'n van anar a buscar la felicitat a Gratacilònia, el mestre es va veure i es va ficar més content encara. A mi el que més m'ha agradat ha sigut quan fem coses gracioses, com per exemple quan fent la reunió un dels consellers havia dit: «Si no hi ha pardals, millor, sempre en caguen damunt». I a mi m'ha agradat molt i el recomanaria perquè està molt xulo. També m'ha resultat molt fàcil de llegir.